Bueno, avui dimarts, 30 de juny, ens hem trobat a les escales de la Vall d'Hebron per denunciar la situació tan greu que estem patint de retallades a nivell de sanitat, de la sanitat pública, vull dir, i s'ha plantejat trobar-nos des de l'acció. Hem parit una cadena humana i s'ha superat amb escreix la previsió que teníem, que s'havia plantejat de fer la, cobrir la part principal de l'entrada, que era la tanca. I hem arribat fins a urgències, pràcticament hem tancat la cadena. I a partir d'aquí, i repeteixo, insisteixo, és trobar-nos de l'acció per plantejar un seguit d'accions que durant l'estiu, després de l'estiu, aniran a més, perquè no podem permetre el greuge tan bestial de retallades pressupostàries que està patint la sanitat pública, perquè estan redreçant tota la demanda que s'ha generat de classes mitjanes o de cobertura o ciutadania cap a les mútues privades. I aquest punt no el podem permetre. L'acció ha estat tot un èxit. Plantes d'UCIs, plantes de cirurgies, tenen que obrir de pressa i corrents perquè tenen el malalt que tenen que ingressar i no tenen lloc, les urgències estan saturades, es jubilen les metges i infermeres i tothom i no cobreixen, i ara de cara a l'estiu suposem que tancaran més plantes. Posen malalts de diferents especialitats en altres plantes, això és perillós per al malalt perquè el metge té que venir a buscar-lo a una altra planta que no és la seva, o sigui que és un caos organitzat per a carregar-se la sanitat pública. Val? Total, total. El 061 hi va dir persones que de la seva casa per un tema urgent i preguntar-li si tenen una mútua per derivar-los a la mútua. La direcció les dona igual, són càrregues polítics i volen tindre el culet calent i cobrar un bon sou i el demà no les importa. Punt. I encara a l'estiu la cosa empitjorarà perquè ja tenim l'experiència de l'any passat i suposem que aquest any la més retallada serà pitjor. Sí, que s'obren els quiròfanos, que se treballi al 100%, com sempre s'havia treballat en aquest hospital, que les plantes no se tanquin, que a l'estiu se facin contractes, que se substitueixen les baixes per malaltia i per jubilació, que no s'està fent. Res. ¡Pitad por la sanidad! ¡Que se oiga Armino! ¡Ya que no estáis! Manel, soc membre de la Junta de Personal de l'Hospital Vall d'Hebron. Estem acabant aquesta concentració, una cadena humana que està patrocinada pels usuaris de la sanitat i les associacions de veïns i diferents entitats de l'entorn d'influència de l'Hospital Vall d'Hebron. És una convocatòria espontània, doncs, que ens la van presentar a la Junta de Personal. Unànimement vam creure que era, doncs, un mitjà molt adient, doncs, per manifestar públicament, doncs, la realitat que visquim a l'Hospital Vall d'Hebron com a hospital més gran de Catalunya i com a, doncs, hospital públic amb el qual pateixen directament o patim directament totes les retallades que s'estan donant a la sanitat pública i als serveis públics en general. Això es manifesta, doncs, amb tancades de quiròfans, llistes d'espera creixent exponencialment, a més retallades, més llista d'espera, i això evidentment, doncs, influeix directament en la qualitat de l'assistència. Un dels termòmetres més importants per mesurar la qualitat de l'assistència sanitària és l'accessibilitat. Si un ciutadà té un problema, immediatament se l'acull i se l'intenta resoldre, doncs això és un nivell de qualitat alt. Si un ciutadà té un problema i se l'encaixa en una llista d'espera sine die en el qual la seva patologia pot, evidentment, empitjorarà i fins i tot pot arribar-li a conseqüències fatals i irreversibles, això és un termòmetre evident de que la qualitat assistencial està tocada. I això és el que està passant amb els retallades. Per tant, doncs, des de la Junta de Personal i entenc jo tota la ciutadania que ha vingut, doncs, diem no a les retallades als serveis públics, no a les retallades als serveis sanitaris. Doncs jo crec que no són inevitables. Hi ha, per part dels responsables polítics, crec que han de prioritzar. Ells han optat i han prioritzat, doncs, per, si cal, estar fins i tot banalitzar la importància de la sanitat. No és així. Si ens juguem salut, ens juguem vides humanes. Per tant, probablement, doncs, si les retallades són necessàries, doncs no anirin en primer lloc a la sanitat i als serveis públics en general. Caldria actuar a d'altres llocs. Com a treballadors de l'hospital,
quan la nostra família, quan nosaltres mateixos estem malalts, som usuaris i venim aquí. Per tant, reivindiquem absolutament que les retallades no es facin a la sanitat, no es facin a cap servei públic. Com bé ha dit un company, que retallen amb avions i que retallen amb aeroports. A ver, un saludo a todos y a todas y felicitarnos por el éxito de la acción. Yo estaba seguro que salía bien y ha salido bien. A ver, nos enfrentamos a una situación muy difícil, muy difícil. Tenemos delante una dictadura. No es la típica dictadura de antaño, pero es peor todavía. Porque es encubierta, porque antes sabíamos quién era el enemigo claramente y en estos momentos queda muy diluido. Es una dictadura. Además no tienen entrañas, porque no las tienen. Les importa un cuerno la cantidad de dolor y de sufrimiento que están causando y el que causarán. Por lo tanto, hemos de tener claro que nuestra forma de lucha es la unidad. O vamos unidos o no tenemos nada que hacer. Y eso ha de ser algo que hemos de tener muy claro, por encima de partidos, por encima de todo. Aquí hay gente de muchas sensibilidades. El pueblo unido jamás será vencido. El pueblo unido.